A Ràdio Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimecres a les 9 del vespre. Amb reposició els dissabtes a 2:45 del migdia. Efectivament, a aquesta hora ja ho sabeu, que a la sintonia de Ràdio Vilafranca us parlem de literatura infantil o juvenil i ho fem d'una forma ben senzilla i pràctica, que és parlant amb un autor o autora d'un dels seus llibres. Això ho fem sovint, molt sovint dels textos, també en d'altres ocasions de les il·lustracions. A vegades parlem també amb editors o amb traductors, però en el cas del dia d'avui, res de tot això. Avui parlem d'un llibre que es titula Dibuixa, traça i crea, treu la teva línia a passejar. És d'una autora, si no tinc mal entès, escocesa, la Marion Deuchars, però que ha estat publicat en català per Coco Books, que és l'editorial que estem recollint en les últimes setmanes doncs, alguns dels seus llibres. No parlem amb la traductora, l'Alicia Rodríguez, perquè, entre altres coses, ha traduït diversos llibres per Coco Books i em sembla, si no recordo malament, que la setmana que ve entrevistem a l'Alicia Rodríguez parlant d'un altre llibre traduït dintre d'aquesta editorial. I el que sí que fem, i em sembla que és la primera vegada que ho fem en aquest programa, és parlar amb la responsable de maquetació del llibre, que és l'Alma Mariscal. Alma, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Tens aquest honor, aquest privilegi de ser la primera maquetadora que intervé en el nostre programa després de més de 30 anys de publicació del programa. Però, clar, jo diria que té una lògica aplastant en aquest cas. També podríem parlar amb la traductora, però la traductora relativament jo crec que va tenir poca feina en aquest llibre perquè hi ha poc text. I el que sí hi ha són propostes per dibuixar, per traçar i per crear. Això sí que hi són, Exacte, sí, és un llibre molt visual que, podem anar veient totes aquestes intervencions, sobretot tipogràfiques, del llibre. Em sembla que és escocesa l'autora, la Marion Deuchars. Sí. I pel que es diu en el pròleg del llibre, en el revers del llibre, es va inspirar per fer aquest llibre amb la coneguda frase de l'artista Paul Klee: un dibuix no és res més que una línia que surt a passejar. Tu deus estar completament d'acord també amb el Paul Klee, això de que la línia surt a passejar quan estàs dibuixant. Totalment. I crec que justament aquest llibre és perfecte quan no saps què fer, quan vols començar a dibuixar i no saps per on començar, i és perfecte per fer tot això i més. A quines edats el recomanaríem? O és apte per tots els públics, per entendre'ns? És apte sobretot ja quan comences a llegir, o sigui, a partir dels 5-6 anys, fins a, podria ser per tu i per jo. Vull dir que al final és qualsevol persona que vulgui començar a dibuixar. I passar-s'ho bé. Exacte, sí. Podríem dir que també treure's els complexes, perquè si tu em dius altres coses tampoc, o sigui, ni cantar ni ballar, però si tu em dius a mi que et faci un dibuix, t'arrufaré el nas perquè no és el meu, allò que diuen no és el meu, no? Però aquí sí que em puc treure els complexes del damunt, perquè realment ens fa unes propostes que són a l'abast de tothom, no? Sí, totalment. El que ens agrada molt d'aquesta autora, que hem fet diversos llibres amb ella, és que ella també és dissenyadora gràfica com jo, però també li agrada molt dibuixar i explicar d'una manera molt visual i molt fàcil perquè tothom pugui començar a dibuixar. Justament en aquest llibre parlar d'això, de que pots obrir el llibre per qualsevol pàgina i començar a fer aquest exercici i a partir d'això treure't una mica aquesta por de la pàgina en blanc. De fet, té un volum, diguéssim, que no és de lectura, de llibre de lectura, per entendre'ns, sinó que, a més, sembla un bloc de dibuix, un bloc de treball, Sí, com si fos el teu sketchbook o el teu quadern de dibuix. I potser que, com que estem fent això per ràdio, que sempre és més complicat, perquè el llibre és molt visual, podríem dir, potser el millor que podem fer és posar alguns exemples perquè la gent se'n faci la idea, no? I només començar, ja ens proposen triar una línia, és a dir, com que diu allò de que la línia, o que en aquest cas, amb aquesta frase del Paul Klee, no? Que un dibuix no és res més que una línia que surt a passejar, el primer que hem de fer en aquest llibre, el primer que ens proposen és triar el tipus de línia,
i aleshores ens posen una filera, hi ha llapis, retolador, el pinzell, etc, no? A partir d'aquí, un cop hem triat diguéssim, el traç de la nostra línia, ja comencen el que en podríem dir els exercicis, no? Sí, exacte. Sí, és una mica com per tindre el teu assaig sobre diferents coses que pots començar a dibuixar. I a partir d'aquí tot és creativitat i deixar fluir el braç o el traç. I com allò que dèiem, no? Que com que si a mi em fas dibuixar malament a rai, però en canvi el primer exercici ja m'hi trobo bé, perquè la proposta que fa és comença amb un gargot. I diu això, ho diu clar, en els gargots no hi ha regles sobre com han de ser, pots fer el que vulguis. Sí, aquí da igual si saps dibuixar o no, aquí és per començar i no tindre vergonya, això que estàvem parlant abans. Estem parlant d'aquest llibre, que és una traducció, i per tant la traductora ha fet la traducció d'aquestes frases, d'aquestes propostes dels exercicis. Però en canvi estem parlant amb l'Alma Mariscal, que és l'encarregada de maquetació. Quina ha estat la teva feina en aquest llibre? La meva feina, sobretot, ha estat posar tots els textos on toca i també, en aquest cas, tenim una tipografia, que és una tipografia que està feta a mà per la Marion, i aquesta tipografia, clar, depèn de l'idioma, té uns accents, té unes comes, doncs tot això s'ha d'acabar de posicionar on toca i veure que el text estigui alineat amb les diferents il·lustracions i que sigui també fàcil de llegir. O sigui, aquesta tipografia és pròpia de l'autora. Sí, tant la del títol com la del text ho ha fet ella. Mira que vam començar justament aquest cicle que dediquem durant unes quantes setmanes a CocoBooks, parlant amb l'Òscar Dalmau de tipografia també, i vam descobrir el sentit de les lletres, no? I ara li trobem encara més sentit parlant amb tu avui, fent-nos descobrir això, que el llibre que tenim a les nostres mans, i que si no ens ho arribes a dir tu tampoc no ens hi hauríem fixat, té aquesta tipografia pròpia. Quan la vas veure, doncs, la tipografia, tu que t'hi dediques, què en vas pensar? Perquè té, ara que ho veig, té algunes singularitats com aquests punts negres a l'inici i a l'acabada de les línies que suposen les lletres, no? Una U, una línia corba, o una N amunt i avall, no? Amb el traç creuat, no? Exacte, sí. Aquestes tipografies que al final són fetes a mà, per mi jo les trobo superinteressants i sobretot li donen aquest punt càlid fet a mà que jo crec que cada cop més es posa en valor tot això, que al final no tothom pot fer alguna cosa fet a mà i crec que és molt important. I la resta de... O sigui, si nosaltres agafem l'original de la Marion Duchars i agafem el de CocoBooks, quines diferències hi trobarem? A part de la distribució que ens deies tu de les lletres, no? D'adaptar-ho al català, clar. Clar, la principal diferència és que, sobretot, tant el català com el castellà són textos més llargs i és, per tant, que això és la principal diferència. I també hi ha algunes frases adaptades que, bueno, no soc traductora, però sí que això ho vas veient mentre vas maquetant el llibre, però com a dissenyadora sempre intento mantenir l'essència del llibre i a nivell de diferències jo crec que en aquest cas hi ha bastantes poques, ja que al final la tipografia és la mateixa i el que més acaba canviant en aquest cas seria l'idioma. Tu estàs a CocoBooks fent sempre la maquetació? Jo i una altra companya meva, també. I hem d'entendre, per tant, que tots els llibres que arriben a l'editorial, una hora o altra, passen per les vostres mans. Sí, en algun moment, al final, és una feina molt important que igual no es veu tant, però forma part d'això, d'anar-ho ficant tot bé i que l'edició estigui ben feta i tinguem en compte totes aquestes petites cosetes que un al final s'obsessiona i gràcies a aquesta obsessió surt un llibre meravellós com aquest. Realment és un llibre que podem recomanar de totes i com tu deies, que poden gaudir-ho els nens de 4 o 5 anys,
però també qualsevol altra persona que s'atreveixi a agafar un llapis o un rotulador o un pinzell i practicar sobre el llibre, perquè és un llibre que es pot, entre cometes, i perdona l'expressió, es pot embrutar, és a dir, es pot ratllar, més que res, s'hi ha de treballar al damunt, no? Exacte, sí. I també el maco d'aquest llibre és que tot el que vas aprenent després ho pots utilitzar en el teu propi quadern sense el llibre. Al final el llibre és una base, està molt bé el que dius tu, embrutar-lo, utilitzar diferents tècniques, diferents pinzells, llapisos, el que tinguis, i un cop acabes aquest llibre ja tens alguna cosa après, que sempre va bé. I en aquest cas, clar, ens has donat detalls de què és el que feu vosaltres quan us arriba un llibre que ja ha estat publicat i que l'adapteu, diguéssim, a l'edició en català o en castellà, no? Però m'imagino que deu ser diferent o potser més quantiosa la feina quan us arriba un original. És a dir, amb l'original s'ha de començar de zero, no hi ha un original en el que fixar-s'hi, no? Clar, ja és on entra aquest punt entre l'autora, l'editora i la dissenyadora gràfica, perquè totes aquestes idees que tens es puguin dissenyar de manera coherent i que tothom estigui d'acord en tots aquests petits detalls que al finalment acaba sent el llibre. I com tu deies, potser el tema del disseny gràfic és d'aquelles coses que no ens hi fixem tant, Ens fixem en el text, lògicament, la correcció i també la il·lustració, no? Que són les coses en què de seguida veiem clara que hi ha hagut la mà d'un home o d'una dona que hi ha estat treballant. Això del disseny gràfic pot passar una mica més de puntetes, no? Sí, jo crec que acostuma a passar, que igual no tothom s'hi fixa, i al final és algo bastant important, ja que gràcies a com està posat el text o de quina manera flueixen, en aquest cas, les lletres i les il·lustracions, fa que puguem llegir el text d'una manera o d'una altra, deixant com les comes, els punts i tot això, i també fa que visualment sigui algo atractiu a mirar. El teu treball està específic o especialitzat en l'àmbit de la literatura infantil o juvenil o t'arriben treballs i projectes de qualsevol mena? També m'arriben altres projectes que no són de l'àmbit editorial, que són més d'identitat gràfica, que en aquest cas no és aquest cas, però seria, per exemple, crear una marca, un logotip i donar-li forma a un producte que no existeix. Clar, jo m'imagino, però, que, Alma, quan et va arribar a les mans aquest projecte, o sigui, aquest llibre, Dibuixa, traça i crea, per mi que et devia caure la bava, no? Perquè realment és un llibre molt atractiu. Sí, totalment, i jo crec que també sempre, sobretot tota la gent que es dedica a l'àmbit creatiu, aquestes coses no només li entren pels ulls, sinó com que tens ganes d'acabar el llibre per començar-lo a fer, no? Perquè al final qualsevol persona que ens dediquem a això sempre ens agrada dibuixar i deixar una mica la creativitat, perquè és una de les parts més importants de la nostra feina, i la Marion la veritat és que té un recull de llibres impressionants, i a Coco Books tenim bastants d'aquesta autora, i si us agrada Dibuixa, traça i crea, podreu trobar molts més interessants i de diferents temes que parla. Alguns d'aquests llibres, però, de la Marion van adreçats, podríem dir, a sensibilitzar sobre l'art, no? Sobre la creació artística. Exacte, sí. Tenim diversos llibres que parlen sobre l'art i van explicant diferents tècniques de diferents autors que han existit, i perquè tu les provis i sigues una mica més artista. Alma, ja m'imagino que t'ho han preguntat mil i una vegades, que t'ho deuen dir gairebé cada cop que senten el teu cognom. Però clar, parlant com parlem de disseny gràfic i del treball que has fet en maquetació en aquest llibre, no me'n puc estar de preguntar-te, Mariscal, ve de família, això o no? Sí que ve de família.
Per tant, m'imagino que tu ja de petita el primer que et devien donar és un llapis, un color, un rotulador perquè comencessis a fer gargots com els que ens proposa ara la Marion en aquest llibre. Sí, sí, totalment. Des de petita ja començava a dibuixar en qualsevol cosa i ja li vas perdent tota aquesta por que hem estat parlant avui i sobretot deixar-se anar i començar a dibuixar, que és important. Clar, això, jo crec que tots els nens i les nenes de petits teníem perquè, clar, el que passa és que quan ens fem grans ens n'oblidem, no? Tenim aquesta imaginació i aquesta, diguéssim, manca de vergonya a l'hora de fer gargots, de dibuixar, de fer el que convingui amb un paper i un color, no? Després no sé què passa, que quan ens fem grans perdem aquesta desvergonya, no? I aquestes ganes de crear i ens enquadrem cadascun al seu lloc, no? I potser els que us dediqueu a això sou els que conserveu aquella nena de quan era petita, no? Bueno, jo crec que sempre ho intentem, però crec que com més grans ens fem, ens comencem a comparar, ens comencem a fixar amb el que voldries fer i no pots, i crec que tot això ho hem de cada cop deixar més enrere i al final fer el que et faci feliç i deixar-te portar i que mai és massa tard per començar a dibuixar. Clar, per tant, el que sí podem fer, que és un programa de ràdio que pensem va destinat als prescriptors dels infants, és a dir, als pares, tiets, avis, familiars o mestres i professors, el que sí podem, perquè ens ho confirmes tu, Alma, és dir-los que, sobretot, que quan els nens agafin un paper en blanc i comencin a fer gargots, que no els aturin, que no els hi tallin aquesta creativitat. Totalment, totalment. Jo crec que és superimportant i jo a mi des de petita, bueno, sempre és el que m'han fet els meus pares i crec que cada cop més s'ha de valorar més la creativitat dels nens i deixar-los també imaginar, no dir-los no a que igual el cel el pinten de color vermell. Per què no, saps? Jo crec que aquí hem de ser lliures i amb aquestes coses hem d'aprendre més dels nens. Aquest llibre que avui hem comentat, el Dibuixa, traça i crea, el vàreu editar el 2025, pel que veig, en la primera edició. Per tant, la pregunta és, estem a 2026, teniu entre mans alguna altra publicació de la Marion que estigueu treballant i que es publiqui properament? De moment no, però bueno, la Marion sempre va creant nous llibres, va fent nous temes, així que qui sap si aquest any o l'any que ve tenim algun llibre més d'ella. De moment tenim aquest entre mans, que és el Dibuixa, traça i crea, treu la teva línia a passejar, Marion Deuchars, traduïda per Coco Books al català, per l'Alícia Rodríguez i amb la maquetació de l'Alma Mariscal, que és amb qui hem estat parlant avui d'aquesta proposta per estimular la creativitat, com hem dit, no només als nens, sinó també als grans. Alma, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Que vagi bé, bon dia, adéu-siau. Adéu.